Si vols canviar l'adreça de correu electrònic personal que tens en UACloud, has d'accedir a les meues opcions i una volta dins fer clic en Canvia. Si eres PDI o pas i tens targeta de coordenades et donarà dues opcions. Si no ho eres, no t'apareixerà esta pantalla i a continuació podràs introduir el nou correu electrònic personal. Confirmarem el nou correu electrònic i sense necessitat de fer res, el programa ens haurà enviat un correu electrònic al nostre correu personal antic, el que volem canviar, amb un codi. Recuperarem el codi i l'introduirem en la caixa. Guardem i haurem d'anar ara al nou correu electrònic personal. I així haurem rebut un nou correu electrònic per a confirmar el canvi, que ja queda confirmat. Com podem comprovar en l'apartat general, en què ja apareix el nou correu.